El Reus Deportiu B ha aconseguit l'ascens a l'Hockey Lliga Plata després de superar el Club Patí Vilanova en el tercer i definitiu partit de la final del play-off. L'equip de Marcos Feldov ha fet una eliminatòria molt seriosa i ha merescut aquest ascens de categoria. D'aquesta manera, l'equip tanca una temporada excel·lent, que va començar amb el títol de campions de la Supercopa i que ha acabat amb l'ascens. Avui al programa en parlarem amb dos protagonistes, el capità Pol Cabré i el golejador d'aquest diumenge, el Gerard de Sivatte, i tot plegat ho comentarem amb l'analista de la casa, el Ricard Notario. Abans, però, començarem l'últim dilluns de la temporada amb tres reportatges. Benvinguts al Cercle Central, comencem. Comencem parlant de tenis taula i més concretament del Club Tenis Taula Ganxets de Reus. Des del Cercle Central hem fet un repàs de la temporada de l'entitat reusenca amb el seu president, en Joan Carles Virgili. Ha sigut una temporada de molts alts i baixos a nivell esportiu, tant a la Lliga com a la Lliga Europea. Vam tindre l'oportunitat d'organitzar la Champions aquí a casa nostra, que crec que a nivell com a repte de club va ser un repte molt emocionant, però és veritat que esportivament no vam aconseguir arribar a quarts de final, que segurament per l'equip que teníem era l'objectiu que teníem aquesta temporada. La veritat que la Copa de la Reina va ser un èxit, vam fer molt bons resultats i vam aconseguir classificar-nos per la semifinal i vam tenir inclús la possibilitat d'aproximar-nos a la final, que és la competició que hem aconseguit uns resultats més espectaculars. La temporada vinent, lògicament, estem ara en un pla de transformació del primer equip, de noves jugadores ja s'ha anunciat, la Margarita Pesosca, la majoria de la plantilla està tancada i estem treballant amb una nova incorporació que amb això creiem que farem un equip molt més competitiu per a Europa, per a Espanya i per a la Copa de la Reina. L'èxit del segon equip enguany, a la Lliga va quedar primera, no va perdre cap partit. Lògicament, també estem reconfigurant una mica la plantilla, però és veritat que també aquest segon equip, una part donarem que alguna resta de jugadores del club que estan jugant al tercer equip puguin anar fent pujades puntuals en aquest segon equip. Com a club és bo perquè d'alguna manera tens un ascensor per qualsevol jugadora del club, pot aspirar a lo màxim, a jugar a la Lliga Europa o a la Lliga Espanyola i puguin d'alguna manera, sense marxar del nostre club, tenir un recorregut esportiu que els hi pugui arribar a permetre arribar a la Lliga Professional. En el cas dels nois, l'objectiu d'aquesta temporada era mantindre'ns, ens han mantingut molt bé, i l'objectiu de la temporada vinent també. Crec que plantejant pujar no, però sí que és veritat que esperem d'aquí un parell d'anys buscar, aspirar, construir un equip més alt de nois. Els campionats de Catalunya Absolut ha sigut tot un èxit. Jo sempre dic que a vegades, quan t'acostumes a estar dalt, costa molt entendre que al final nosaltres som un club petit i és molt aconseguir. Mai a la província hi ha hagut cap equip que s'hagi aproximat a un terç dels podis que hem aconseguit aquest any nosaltres al Campionat de Catalunya. Ara, d'aquí una setmana just, comença el Campionat d'Espanya, a Guadalajara, on esperem aconseguir una bona temporada. Seria el tancar la temporada espectacular. La setmana al tenis taula, aquesta experiència que hem fet, jo crec que el club s'hi ha sentit molt identificat, hem ficat una miqueta o hem ajudat a visualitzar diferents col·lectius de persones que estan integrades dintre el club i crec que com a format i com a muntatge ens ha agradat molt i intentarem tornar-ho a repetir la propera temporada. Sense cap dubte que la farem tot el possible i a més coincidirà més o menys amb les mateixes dates de la Copa de la Reina o el Campionat d'Espanya, absolut, i mirarem de fer-ho amb els mateixos criteris. Segurament canviarem algunes coses, afegirem algun col·lectiu més que aquest any no hem pogut incloure i que ara l'any que ve treballarem perquè puguin participar i d'alguna manera també puguin formar part d'aquesta família els ganxets. Del tenis taula als darts, perquè avui també volem conèixer el Club de Darts Baix Camp, una entitat reusenca nascuda el 2015 que va guanyar una lliga ara fa uns anys i que enguany ha arribat fins als quarts de final de la Divisió d'Honor. Un club que també té dos campions del món en la categoria triples mix. Som amics que sortim a donar un tomb i així, fas jugues als darts de les típiques màquines que et pots trobar en qualsevol pub, i poquet a poquet vas entrant que hi ha competicions oficials, federades, a la resta de països, i t'animes a fer-ho. Llavors és això, reuneixes 4, 5, 6 amics i comences a muntar.
Per poder jugar la Lliga Catalana de Divisió d'Honor, tens que jugar com a club. Has d'estar federat a la federació. Llavors, nosaltres jugues com a amateur i pues, volíem donar un passet més. I aquest passet més era pues, fer-nos com a club. El que juguem nosaltres a la punta de ferro es juga a 501 punts. Tu comences amb 501 punts i tens que arribar a zero. Aquest zero l'has de fer amb un doble. El doble és el segment aquest d'aquí de fora o la doble diana vermella que val 50. I és aquest joc. Llavors, a les màquines hi ha d'altres jocs, cricket, també es pot jugar a 500, 700... Si a les competicions oficials, si juguen a parelles, es juga a 701 en lloc de 501, pel tema de fet que s'allargui una miqueta més la partida, perquè tiren dos jugadors. Enguany, la Lliga l'han fet diferent. I es van apuntar més clubs i es van fer dos grups. Nosaltres, del nostre grup, de la primera fase, vam quedar tercers. Ens va tocar jugar contra el segon de l'altre grup, que era el Club d'Arts Terrassa, partit d'anada i tornada. Vam perdre aquí a Reus de 7 o 8 punts i allà a casa seva vam perdre d'un. Llavors ens vam quedar a quarts. Total que la Lliga doncs, hem quedat entre 5è i 8è. Els triples mixtes estan composats per dos homes i una dona. Es va guanyar el campionat nacional de Radical a la Nucía i ens va donar l'accèssit a jugar el campionat mundial de la NDA a Las Vegas. I bueno, allí vam jugar triples mixtes, el meu marit, en Roque, jo i el Vicenç. I bueno, anant passant rondes, fins que al final vam guanyar. L'experiència ha sigut una passada. Hem disfrutat que no esperàvem i vam jugar bastant bé. Nosaltres ja hem estat anteriorment dos anys més, però aquest any, aquest darrer any, l'hem viscut amb més ganes i hem pogut optar a guanyar el campionat del món en la modalitat de triples mixtes. T'aixecaves, anaves a les 8 ja davant de la diana i començàvem fins a les 3, 3 i mitja, 4. Estàvem al mateix hotel on jugàvem, o sigui, baixar de l'habitació a jugar. No, per les tardes sí que anàvem a fer una volta per les Vegas per disfrutar una miqueta també. Amb l'equip que portàvem hem disfrutat molt. Pues jugar en tripletes mixtes, campions i per equip campió també del món, la veritat és que ha sigut una passada. I ara fa unes setmanes els vam explicar que la futbolista del Reus femení, Cristina Becerra, penjava les botes. I des d'aquesta casa vam conversar amb la futbolista Ganxeta, qui va parlar de la seva trajectòria i del futur del Reus en un reportatge que veuran a continuació. Vaig començar a jugar amb 6 anys i en el meu cas doncs, no hi havia equips de noies i vaig començar jugant amb nois al Santes Creus, aquí a Reus. Al principi em va costar començar perquè no hi havia cap club que volgués noies i jo era de les úniques noies de Reus que estava jugant a futbol i va ser una mica complicat perquè jo a part era una noia molt vergonyosa i, però el futbol m'agradava tant doncs, que va valer la pena. I després, mica en mica, vaig poder venir aquí al Reus, més grandeta, quan ja jugava a futbol 11. I vaig poder començar a jugar el que era llavors el Reus 2002. I a partir d'aquí doncs, ja va començar la meva trajectòria amb noies i la veritat és que he viscut molts moments divertits. I el que m'emporto sobretot és les amistats en el món del futbol i el bon rotllo que hi ha hagut durant tots aquests anys. He tingut com a tres etapes aquí al club. Vaig començar amb una primera etapa d'entrenadora de futbol 7. Després vaig passar a la de coordinadora, que la veritat és que va ser una etapa molt intensa, en la qual hi va haver molta feina, però crec que va donar els seus fruits, perquè ara tenim un futbol base de molt de nivell, crec que un dels pioners d'aquí, de la província. I després ha arribat aquesta tercera etapa com a jugadora ja, en els meus últims anys, i que també l'he viscut amb molta intensitat, i ha sigut una etapa molt bonica, perquè m'he retrobat amb noies doncs, que el seu dia van venir aquí al club, que eren infantils o alevines, i doncs he acabat jugant amb elles, i per mi això és tot un èxit, i aquestes noies crec que són el futur del club. Estic molt contenta al final per poder deixar aquest club doncs, amb una bona categoria i perquè sé que tot el que hi ha, tot el futbol base que tenim i tot el primer equip doncs, tirarà endavant i serà tot un èxit i aconseguirem estar ben amunt. El que veig sobretot és que tenim un bon primer equip, però el més important és el futbol base.
crec que tenim, com he dit, un futbol base molt potent en totes les categories i que al final totes les noies que acaben crec que ens donaran un plus per poder tirar el projecte endavant i poder el dia de demà, doncs, per què no, optar una categoria més. Un cop vist els reportatges, farem una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida aquí al Cercle Central. Fins ara. Els principals protagonistes del cap de setmana han estat els jugadors del Reus Deportiu B, que han aconseguit l'ascens a l'hoquei Lliga Plata, i avui al plató tenim a dos dels seus representants, el Gerard de Sivatte, que va marcar els dos gols en el partit d'ahir. Gerard, què tal? Benvingut al programa. Bones, què tal? I també el Pol Cabrel, capità de l'equip. Pol, què tal? Benvingut. Bé, molt bé. I també amb nosaltres el Ricard Notario, que ahir ens estava acompanyant en la transmissió del partit. Ricard, què tal? Bona nit. Bona nit. Com esteu? Com s'ha celebrat l'ascens? Era diumenge, però imagino que s'ha degut celebrar d'alguna manera, no? Sí, sí, sí. Bueno, al final del partit, allí la pista, el vestuari, i després vam fer un sopar d'equip. I, bueno, també va haver alguns que van sortir una mica de festa. Tu vas ser dels que va sortir? Sí, sí. Encara no m'ho crec, però sí, sí. Vam tindre que celebrar-ho a lo màxim, ja que és una cosa que ens havíem plantejat des del principi. I ho havíem de celebrar com sigui. Doncs anem a veure la crònica del partit, de la victòria del Reus contra el Vilanova per 2-0, que ha donat l'ascens al Reus B a l'hoquei Lliga Plata. Després d'una primera part sense massa història, les oportunitats i els gols han arribat al segon temps. A 16 minuts i mig pel final, un bon contraatac reusenc que ha acabat amb la bola a l'estic de Gerard de Sivatte, qui amb sang freda i precisió ha arrossegat la bola fins al fons de la porteria del Vilanova. Un gol que ha fet esclatar l'afició reusenca al Palau d'Esports. Amb l'1-0, el Reus ha continuat buscant amb insistència el premi del segon gol, però un inspirat Marimon ha evitat la segona diana reusenca. A menys de 4 minuts pel final, David Lecha ha enviat un míssil a la creueta del ferro de la porteria de Nil Viña, en l'opció més perillosa dels visitants fins al moment. Aleshores, De Sivatte, amb una jugada individual i de fantasia, ha sentenciat amb un aixeca i pica amb el 2-0. Menció especial per Nil Viña, qui ha aturat dues directes verd i blanques i ha tancat la porteria amb clau i pany. Amb la botzina final, l'equip ha celebrat el merescut ascens a l'hoquei Lliga Plata amb l'afició, que en el Reus ha acompanyat el Reus Deportiu B en aquesta lluita per pujar de categoria, emetent els tres partits de la final, en el que ha estat una nova aposta d'aquesta casa per l'hoquei sobre patins. Si van veure el partit, ho sabran, si han vist la crònica també, primera part sense massa història, tot es va començar a decidir el segon temps. Era el pla de partit que us havíeu marcat, Pol? Sí, nosaltres sabíem que era un partit bastant complicat, ja que són 50 minuts de joc i ens plantejàvem que era marcar nosaltres primer i aguantar com poguéssim, que físicament estàvem millor nosaltres i això... i tindrà un pèl d'avantatge amb les cames. Per tant, si el pla de partit funciona, més possibilitats de guanyar. Sí, així va ser. Ser durs en defensa, intentar que no passin els xuts, que eren el seu punt fort, i les transicions, i això. Ricard. Crec que va ser el típic partit final, que en jugues la vida, que és caixa o faixa, amb molta tensió a la primera part, una primera part que s'ha de veure per analitzar, s'ha de veure els amants del hockey, però és una primera part que si te la saltes tampoc no passa absolutament res, perquè de tanta tensió, tants nervis, els jugadors estaven com agarrotats. I és una de les coses que et vaig comentar a la mitja part, Joel. Aquests nanos han de disfrutar. I la primera part jo crec que no s'ho van passar bé. Estaven tan tensos que realment no van gaudir d'aquest partit. I la segona part sí que vam veure el Reus, que jugava 2-3 tocs, un Reus que va pujar les línies en defensa, un Reus que sí, que va fer el primer gol i a partir d'aquí va fer baixada, però vam veure un Reus completament diferent. La segona part és una segona part on el Reus sí que era el Reus que ha jugat pràcticament tot l'any i que s'ha merescut aquest ascens. Precisament aquest Reus més alegre, la segona part, és la clau de la victòria roig i negre? Sí, era un partit que, ja ho ha dit el Pol, era molt important avançar-se, perquè aquests partits acostumes a jugar amb els nervis de l'adversari. Si el partit estava així trebat, el Vilanova també vivia d'això. Crec que el Vilanova era un equip bastant inferior al Reus, jugador per jugador i col·lectivament, i ells
s'aguantaven amb el 0-0. Si arriben a fer l'1-0, doncs hagués sigut un altre partit. Jo el que tenia molt clar era quan el Reus s'avancés, que tard o d'hora s'avançaria, el Reus s'ho emportaria. I recordo, abans de començar l'eliminatòria final, jo vaig dir que el Reus era favorit. També vaig dir que hi hauria tercer partit perquè a les casernes hi ha una màgia, una atmosfera allà molt complicat, que el partit va anar com va anar, però crec que el Vilanova va fer mèrits més que suficients com per guanyar, per forçar el tercer partit. I després ahir el Reus, sobretot a la segona part, va ser molt superior, molt superior. I mèrit dels dos porters, el Nil va fer un partidàs, l'Albert Marimón també va fer un molt bon partit, però crec que el Reus és just i mereixedor guanyador. Abans ja ens ho deies, Pol, però 24 hores després ja comenceu a assimilar el que heu fet o encara necessiteu uns dies més per pair-ho tot plegat? Jo crec que necessitem uns dies més, perquè sí o no, Nacional és molt complicat passar de Nacional a La Plata i pensar que fa 3 anys vam pujar de Primera Catalana és una cosa que no ens ho pensàvem. Sé que era el nostre objectiu des del principi de temporada, però al final, quan tens aquesta oportunitat i l'aprofites, ja no ho assimiles. Sí, com bé deia el Pol, que fa 3 anys que estàvem a Primera Catalana, vam poder fer els dos l'ascens a Nacional, i ara que ens trobàvem a una final de play-off per pujar a Hockey Plata, que sabem el complicat que és, doncs a poder-ho aprofitar la primera amb el Vilanova, que és un gran rival, doncs és espectacular. Ja de per si és complicat pujar, perquè acaba pujant només un equip, però és que a més amb el format d'eliminatòria, que jugues el primer partit un cap de setmana, el segon el dissabte, i si perds jugues diumenge, vol dir que dos partits de molt alt nivell es juguen en qüestió de 24 hores. En el vostre cas, no sé si pensàveu que amb la vostra joventut, per molt que el Vilanova, ja ho vam comentar, no és un equip precisament veterà, sinó que també és bastant jove, no sé si amb la vostra joventut pensàveu que aquí podíeu tenir un puntet més a favor a l'hora de decantar l'eliminatòria. Sí, jo crec que sí. Al final ho vam parlar després del segon partit, que físicament no estàvem tan cansats per arribar al tercer partit i donar-ho tot. I jo crec que allí va ser una cosa clau pel tercer partit, que a nosaltres ens anàvem més les cames a segona part que no pas els del Vilanova. Sí, de fet, molts jugadors aquesta temporada, durant tot l'any, han fet dos partits. Nosaltres abans també fèiem dos partits. Tenim experiència de jugar diversos partits en el cap de setmana i això jo crec que va ajudar a tots. De fet, ahir, Ricard, també ho deies, que els jugadors del Reus estan acostumats a aquest doble partit al cap de setmana i que en aquest cas potser sí que era un punt a favor per l'equip reusenc. Sí, la meitat de la plantilla és júniors, sèniors en tenen, però els júniors han jugat tot l'any dos partits. Però el que passa, el que potser la gent no tenia molt present era l'atenció d'aquest partit. L'atenció d'aquest partit és una atenció completament diferent a la viscuda a... És que fins i tot m'atreveixo a dir un campionat de Catalunya fins que no arribes a les semis, perquè tu si perds un partit de campionat de Catalunya, encara te'n queden dos de la lligueta. Quan arribes a les semis ja la cosa és diferent. I a la final ja hi ha molta menys tensió, fins i tot m'atreveixo a dir que a les semifinals, perquè t'estàs jugant en Espanya o no. El d'ahir era un caixa o faixa, i caixes o faixes només hi ha a les semifinals. Sincerament, crec que té molt de mèrit, com ja heu dit abans, i cal destacar que pujar a qualsevol categoria és molt difícil, molt, però és que aquesta encara ho és més, perquè tots els equips són molt bons, està molt igualada tota, no tens cap equip que s'acaba despenjant. Si no recordo malament, crec que heu punxat amb més equips de baix que no pas amb els de dalt, això també diu molt de la categoria, i té molt de mèrit, i és històric. És que vosaltres dos, per exemple, heu viscut ja dos ascensos, que és una cosa molt complicada, hi ha molt pocs jugadors que tinguin ascensos dins de la seva carrera esportiva, i això és una cosa que té molt de mèrit i que s'ha de destacar. De fet, és més fàcil acumular descensos, això ja ho dic per experiència pròpia. Gerard, no sé si teníeu un puntet de pressió per pujar de categoria o al final sent un filial, sí, hagués estat molt bonic pujar, però que si no s'hagués pujat no hagués passat res. Bueno, la pressió ens la ficàvem nosaltres per intentar pujar, que era un dels objectius de la temporada, que hem arribat a final de temporada amb un molt bon nivell i la pressió, bueno, estava, però tampoc era... massa pressió. Una temporada que l'equip va començar guanyant la Supercopa i que l'ha tancat amb l'ascens. Per tant, Pol, si un ascens ja és complicat, un any on també guanyes una Supercopa, ja segurament serà una d'aquelles temporades que no us n'oblidareu mai. No, què va. Començar ja aquest any guanyant una Copa, un títol, i acabar
pujant en una altra lliga és espectacular, sí, sense cap paraules, és màgic. Parlant ja de temporada vinent, quina categoria ens hem de trobar? És a dir, aquest cap de setmana i en el partit de la setmana passada, el Ricard Notario ens deia: jo considero que no hi ha massa diferència entre hoquei Lliga Plata i Nacional Catalana. Vosaltres, com a jugadors, quin és el vostre punt de vista en aquest sentit? Bueno, jo crec que el Nacional és bastant difícil i tal. I si vens d'experiència amb el Nacional i puges a un Plata, jo crec que, sí o no, el joc serà similar, més amb els equips catalans que hi hauran. I tàcticament serà quasi tot igual, l'únic que potser puja més el físic i hi haurà gent que ha jugat a hoquei Lliga i molt recent i per experiència potser tenen aquest plus que nosaltres, però jo crec que serà molt similar. Estàs d'acord? Sí, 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 completament. I també hi ha molta més experiència potser, al Nacional gent més jove. L'hoquei Plata hi ha equips també fora de Catalunya que són amb experiència, bueno, els que acaben de baixar d'hoquei Lliga també. És una lliga complicada, però pensem que podem fer un bon paper. Ricard. Bueno, a mi hi ha gent que se m'enfada aquesta setmana pel meu comentari, que, escolta, des d'aquí podem discrepar. Antigament, jo recordo quan estava a Vic, el Taradell va pujar i el seu entrenador, el Jordi Roca, que a vegades ens ha vist, ell parlava de: mira, hem aconseguit pujar, l'any que ve hem de tornar a pujar. Això potser és una miqueta precipitat, ¿vale? Però el que sí que, si tu mires les classificacions dels últims 5 anys, l'equip que ha pujat normalment no acostuma a patir, acostuma a acabar per mitja taula, sempre acaba baixant algun dels despenjats d'altres anys, més dos de fora normalment, acaba sent així, o directament tres de fora. Els desplaçaments, sí, fas més quilòmetres, és una categoria més cara, comences un mes més tard, acabes un mes abans. Jo crec que a nivell formatiu potser no és tan interessant com la Nacional Catalana, però a nivell competitiu potser sí que té una escaleta més. Una escaleta més, però una escaleta que no és tan al salt com de Primera Catalana a Nacional Catalana. Crec que aquí el salt és molt més gran, d'acord? Però clar, jo també parlo des de la desconeixença, o sigui, és una categoria que jo no hi he entrenat, no la conec, l'he anat seguint relativament poc, perquè a nivell de mitjans de comunicació tampoc se segueix gaire, però bueno, l'any que ve des d'aquí tindrem la sort de tenir al costat de casa un hoquei Lliga Plata, amb la qual cosa l'anirem a veure sovint. Tot plegat en un cap de setmana que ha estat molt positiu, ja no només per l'hoquei del Reus Deportiu, amb l'ascens del Reus B masculí a hoquei Lliga Plata, sinó també amb la permanència del Reus femení a la Nacional Catalana i més enllà de Reus Deportiu, amb l'Olímpic, que ha pujat a Segona Catalana, i també amb el Vilaseca del nostre tertulià, l'Arnau Moragues, que ha ascendit a Nacional després d'uns cursos fora d'aquesta categoria. Pol Cabré, jugador del Reus Deportiu B, capità, gràcies per ser amb nosaltres i l'enhorabona per aquest ascens. Moltes gràcies per convidar-nos i que seguiu creixent amb aquest programa. Gràcies, Pol. Gerard, el mateix, l'enhorabona i gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Ricard, gràcies i ens veiem divendres. Perfecte. Nosaltres posem punt final al programa d'avui. Divendres, últim programa de la temporada a partir de 8:45 del vespre. Us deixem amb un recull de les millors imatges de l'ascens del Reus B a l'hoquei Lliga Plata. Que tinguin una molt bona setmana. Preparat, el xut, atura Nilvinyà. Compte el refús, atura Nilvinyà.